Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. El cooperant Vicenç Ferrer té des d'aquest cap de setmana una plaça a Terrassa, en concret al barri de Sant Pere. La ciutat reconeix així la tasca del conegut missioner internacional. La vídua del cooperant ha repassat el llegat del seu home, mort ara fa 6 anys, i ha dit que des d'aleshores no s'han aturat ni un moment. Durant l'acte també s'ha recordat Francesc Cardellach, representant de la Fundació Vicenç Ferrer a Terrassa, que va morir fa poques setmanes. Ampliem detalls de tot plegat, serà després del sumari. La BD4 acull un taller de formació per combatre el racisme. S'han tractat aspectes relacionats amb els drets humans, els estereotips i prejudicis i com fer front a les discriminacions racistes. Aquest diumenge ha tingut lloc una pedalada comarcal per reivindicar un carril bici a la Nacional 150. Tres grups de ciclistes han sortit simultàniament de Terrassa, Sabadell i Sant Quirze. El Terrassa ha perdut 0-2 contra el Manlleu a l'Olímpic. Els egarencs cauen a la sisena posició, tot i que la distància amb el quart es manté a 3 punts. Com dèiem, aquest dissabte s'inaugurava al barri de Sant Pere la plaça dedicada al cooperant i missioner internacional Vicenç Ferrer. La presidenta de la Fundació Vicenç Ferrer ha estat l'encarregada de descobrir una placa on es pot llegir una frase dita en el seu moment pel cooperant desaparegut. El cooperant Vicenç Ferrer té des d'aquest dissabte una plaça a Terrassa. La ciutat reconeix així la tasca del conegut missioner internacional. Per erradicar la pobresa es necessiten moltes mans. Jo només en tinc dues. Aquesta és la frase que es llegeix a la nova placa, que ha estat descoberta per la presidenta de la Fundació Vicenç Ferrer, Anne Ferrer. La vídua del cooperant ha repassat el llegat del seu home, mort ara fa 6 anys, i ha dit que des de llavors no s'han aturat ni un moment. Cuando yo oigo muchos días los políticos, el nuevo partido que está en Nuevo Delhi ahora, que nosotros se dicen tenemos que dar las cosas básicas a los más pobres, agua, comida, ropa, educación, sanidad. Eso es lo que dijo Vicente hace 60 años. Y en aquellos años mucha gente no creyó en esto. Estaban hablando de diferentes teorías y ideologías. L'alcalde Jordi Ballart ha posat Terrassa com a exemple i ha recordat que és una de les poques ciutats que destinen l'1% dels ingressos propis a la solidaritat i la cooperació internacional. És un acte per posar en valor tota la seva feina, per posar en valor, valgui la redundància, els seus valors com a persona, la seva humanitat, però sobretot jo penso que és un acte perquè col·lectivament la ciutat reafirmem aquest compromís amb la solidaritat, aquest compromís de seguir treballant tots junts, l'administració local, les entitats, per construir aquest món que volem diferent, un món sense injustícies, un món sense desigualtats, un món sense exclusions, sense pobresa, un món en el qual totes les persones visquin el racó del planeta que visquin, tinguin el color de la pell que tinguin, resin el Déu que desin, resin, siguin com siguin, pensin el que pensin, realment puguin tenir els mateixos drets, puguin tenir les mateixes oportunitats i puguin gaudir dels mateixos nivells de benestar, de qualitat de vida i de progrés. Durant l'acte també s'ha recordat Francesc Cardellach, representant de la Fundació Vicenç Ferrer Terrassa, que va morir fa poques setmanes. I també aquest dissabte a Terrassa ha homenatjat Albert Einstein amb una placa commemorativa a l'Escola d'Enginyeria de la nostra ciutat. El científic alemany va estar a Terrassa l'any 1923, convidat a donar conferències a Barcelona. Aquest febrer ha fet 92 anys que Albert Einstein va visitar Terrassa. Va ser l'any 1923 quan el científic alemany va ser convidat a donar conferències a Barcelona. El president de la Mancomunitat de Catalunya, Puig i Cadafalch, va portar Einstein a la ciutat per mostrar-li la Seu d'Ègara, que s'havia restaurat sota la seva direcció. Aquest dissabte s'ha homenatjat el físic amb una placa commemorativa a la façana de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa. El regidor d'Universitats i Coneixement, Juan Antonio Gallardo, ha destacat que la col·locació de la placa a l'Escola Industrial no és casual i és que simbolitza tot allò que té a veure amb el coneixement i la ciència en particular. Gallardo ha recordat la presència a la ciutat del campus universitari, el Museu de la Ciència, el Centre Tecnològic o el Parc Científic Orbital 40. Contribueixen a la generació de nou coneixement
i a la divulgació de la cultura científica al conjunt d'entitats que d'alguna manera suporten el que és el coneixement científic, tecnològic i de tota mena a Terrassa i que fan que Terrassa sigui una d'aquelles ciutats que són reconegudes com ciutat de la ciència i la innovació. Jo crec que en aquest cas la figura d'Einstein, ni que fos per aquella visita d'un dia a la ciutat de Terrassa, valia la pena que fos reconeguda i recordada, i per tant aquesta placa que descobrirem ret homenatge. Abans, més de 200 persones han participat a les 8enes jornades de divulgació de la relativitat, on com cada any s'han ofert una sèrie de ponències per posar a l'abast dels assistents el coneixement sobre aquest tema. Han estat organitzades per l'Associació Astronòmica de Terrassa i Planeta da Vinci, amb la col·laboració del Servei d'Universitat i Societat del Coneixement de l'Ajuntament. El Partit Popular de Terrassa continua visitant els barris de la ciutat. Després d'estar en els anteriors caps de setmana a Can Anglada i Can Palet, aquest divendres li ha tocat el torn al barri d'Ègara. El PP ha muntat dos estands informatius a la plaça de la Immaculada per recollir queixes i suggeriments dels veïns i traslladar les propostes de la formació als ciutadans. Dissabte el dispositiu es va desplaçar fins a la Rambla d'Ègara. El PP, encapçalat per Gabriel Turmo, té previst seguir fent acte de presència en els propers dies a d'altres punts de la ciutat. I encara en pàgina política, la JSC, la Joventut Socialista de Catalunya de Terrassa, vol frenar l'increment de les agressions homòfobes. Les dades demostren que entre el 2007 i el 2008 s'ha registrat un increment de les agressions contra el col·lectiu LGTB. L'explicació podria ser la major visibilitat del grup arran de la llei del matrimoni entre persones del mateix sexe. La sociologia diu que l'homofòbia és la conseqüència d'una cultura patriarcal dominant on el mascle rebutja l'homosexualitat. A Espanya, un 88% de la ciutadania manifesta que accepta la diversitat sexual sense problemes. Aquesta dada es contradiu amb l'augment de la violència vers aquest col·lectiu que ha registrat des del 2005. És un dels arguments que els assistents a l'acte Stop Agressions, Aturem l'Homofòbia, organitzat per la Joventut Socialista de Terrassa, van poder escoltar el passat divendres a la Societat Coral Els Amics. Hi ha una enquesta del COGAM realitzada a més de 800 persones LGTB que mostra un augment dels atacs contra el col·lectiu entre el 2007 i el 2008. La sociòloga que fa aquest estudi, que és Lola Martín, argumenta que és degut a una major visibilitat després de la llei del matrimoni entre persones del mateix sexe del 2005. El Parlament de Catalunya va aprovar a finals de 2014 la Llei de Drets de les Persones Gais, Lesbianes, Bisexuals i Transsexuals i per l'erradicació de l'homofòbia, amb els únics vots en contra del Partit Popular. Malgrat aquest text legal, encara es troben a les llibreries títols que afirmen guarir l'homosexualitat. Amb la norma a la mà, això és un delicte. Rubén López, responsable de comunicació a la Federació Estatal de Lesbianes, Gais, Transsexuals i Bisexuals, Carles Eugeri Luengo, primer secretari de la Joventut Socialista de Terrassa, i Eloi Guerrero, secretari d'Acció Política i Estudiantil de la Joventut Socialista de Terrassa, també hi van participar. La biblioteca del districte 4 ha acollit un taller de formació per combatre el racisme. S'han tractat aspectes relacionats amb els drets humans, sobre la presència d'estereotips i prejudicis, sobre el fet migratori i com cal reaccionar per fer front a les discriminacions racistes. La biblioteca del districte 4 ha acollit tant divendres com dissabte el taller de formació per la igualtat de drets, eines per combatre el racisme. Organitzat per l'Associació Salut i Família, juntament amb Sort Racisme, ha volgut convertir agrupacions de ciutadans com el Banc del Temps en nuclis promotors del diàleg intercultural i la convivència en la diversitat. S'han tractat aspectes relacionats amb els drets humans sobre la presència d'estereotips i prejudicis sobre el fet migratori i com cal reaccionar per fer front a les discriminacions racistes. Hem parlat sobretot d'aquesta avaluació interna que hem de fer cada un de nosaltres de si som o no som racistes, malgrat ens considerem no ser-ho. Però de vegades doncs, tenim maneres de reaccionar davant de situacions o de persones que si fem un petit estudi intern doncs ens adonem que no deixen de ser una mica de racisme. No?
En total, 12 hores repartides amb estones teòriques i d'altres de més dinàmiques, que han permès conèixer lleis d'àmbit local i internacional i amb quin grau s'apliquen a diferents llocs. Durant la jornada s'han posat sobre la taula situacions concretes que ens podem trobar en el nostre dia a dia. Casos que hem viscut en primera persona o que ens han arribat a coneixement a través d'altres, doncs aquest estudi de per què ha passat això o per què ha passat amb aquest col·lectiu concret o com podíem haver-ho evitat o com hauríem d'haver reaccionat davant segons quines situacions. En el taller de formació hi han acudit representants del Banc del Temps de Sant Cugat, Sitges, el Masnou, Barcelona o Santa Coloma de Gramenet, entre d'altres. Aquest diumenge s'ha fet una pedalada reivindicativa per reclamar un carril bici a la Nacional 150. Tres grups de ciclistes han sortit simultàniament a les 10 del matí de tres ciutats. El grup de Terrassa ho ha fet des de l'estació del Nord i s'han dirigit cap al Consell Comarcal en un ambient lúdic i familiar. Pedalada comarcal reivindicativa aquest diumenge per reclamar un carril bici a la Nacional 150. Entitats de Terrassa, Sabadell i Sant Quirze s'han organitzat per reivindicar la necessitat d'unir els tres municipis amb una infraestructura còmoda i segura per als desplaçaments en bicicleta. Tres grups de ciclistes han sortit simultàniament a les 10 del matí de les tres ciutats. El de Terrassa ho ha fet des de l'estació del Nord i s'han dirigit cap al Consell Comarcal en un ambient lúdic i familiar circulant per la Nacional 150 ocupant el carril de circulació. La veritat és que està bastant aturadet, eh? O sigui, ens agradaria que hi hagués més implicació, però ens passa també en aquest cas i el de Matadepera també. El Matadepera sí que sabem que el projecte està més avançat i també és una reivindicació que fem. Ens costa que a la Nacional 50 no hi ha cap projecte fet, per tant s'ha de començar des del principi, però insistim en que és una inversió molt rendible, socialment, eh? O sigui que segur que moltíssima gent la faria servir i això redundaria en millor qualitat de vida per la gent, per les fer salut, fer aquest lleure fàcil per tothom. Des de Bici Terrassa Club s'assegura que es reuniran amb el Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat per fer un seguiment i poder adquirir un compromís. La fira Fora Estocs d'Hivern ha omplert la plaça Vella d'oportunitats. En total, fins a 42 carpes a la plaça Vella i unes 25 més a peu de carrer davant de les botigues s'han reunit al centre de la ciutat per oferir els seus serveis i productes en estoc a un preu mòdic. La fira Fora Estocs d'Hivern s'ha saldat aquest dissabte amb un gran èxit de participació. El bon temps durant tot el dia ha animat la gent a sortir al carrer i a comprar productes de tot tipus a un preu reduït. En total, 42 carpes a la plaça Vella i unes 25 més a peu de carrer davant de les botigues s'han reunit al centre de la ciutat per oferir els seus serveis i productes en estoc a un preu mòdic, una xifra que supera en una dotzena el nombre de participants de l'any passat. Per a la presidenta de Terrassa Centre, Maria Costa, aquesta iniciativa ha tornat a ser un èxit. Com que totes les ciutats són clòniques, i a tots els aprenedors hi ha el mateix, perquè tots són cadenes i franquícies, i ja et venen fet de les centrals, a la gent els agrada trobar alguna cosa diferent, que trenqui esquemes. I llavors un Fora Estocs doncs, trenca aquella monotonia que hi ha en les ciutats, que totes tenim la mateixa rajola, els mateixos bancs, els mateixos fanals, els mateixos apredors. Doncs la gent el que vol és una cosa diferent. I quan els hi dones una cosa diferent, respon. Per als comerciants que han quedat satisfets d'aquesta nova edició, ha estat una bona oportunitat de desfer-se dels productes que encara tenien de la temporada de Nadal. Jo penso una miqueta menys que l'any passat, però en fi, sempre va bé, perquè és una cosa que està a final de temporada amb tot el que s'està sobrat i tal, i va bé, va bé. Perquè havíem comparat amb altres anys, potser l'afluència de gent encara no ha sigut. Però, bueno, en realitat, bé. Molt bé, la gent, doncs molt bé, surt al carrer, ens mira, compra, estem molt contentes. Hi ha molt moviment i molt bé, la gent està contenta també i molt bé. La fira ha estat organitzada un cop més per Terrassa Centre. La plaça d'Andalusia de Terrassa ha tornat a estar a escenari un any més de l'ofrena floral amb motiu de la celebració del Dia d'Andalusia que es feia aquest dissabte 28 de febrer. L'acte ha comptat amb les actuacions dels quadres de ball d'Antologia i Candela del Centre Andalús Nova Cartella. També s'ha cantat la Salve en record a aquells andalusos que han perdut la vida en el darrer any. A continuació ha tingut lloc l'ofrena floral amb la interpretació dels himnes de Catalunya i Andalusia interpretats per la banda de música de Sant José de Terrassa. Posteriorment, l'auditori de la nostra ciutat ha acollit l'actuació de Paquillo García i diumenge s'ha fet a la catedral del Sant Esperit
la tradicional missa rociera cantada per l'associació Rociera Andalusa, Voces del Camino. Una edició més, la coordinadora d'entitats culturals andaluses de Terrassa ha estat l'encarregada d'organitzar aquest i d'altres actes relacionats amb aquesta jornada, amb aquest Dia d'Andalusia. Es calcula que a la nostra ciutat hi viuen unes 31.000 persones d'origen andalús. Tiene paz en el corazón. Cuando uno su vida va dejando que el amor y la presencia de Dios la transfigure, pues sale una chispa. Pero cuando estamos enfadados así, pues... El Terrassa Futbol Club ha ensopegat amb el Manlleu aquest diumenge a l'Estadi Olímpic. El Terrassa ha posat el futbol, ha tingut les seves opcions, però l'equip osonenc, molt ben a la defensa, ha aconseguit finalment emportar-se els 3 punts. 0-2, tot i aquesta derrota, el Terrassa es manté a 3 punts de les places de promoció d'ascens. El Terrassa ha desaprofitat una nova ocasió de col·locar-se en zona de play-off d'ascens. La derrota del Rubí contra el Prat diumenge al matí ha servit de ben poc, ja que hores després els de David Pirri han perdut 0-2 contra el Manlleu a l'Olímpic. Els agarencs cauen a la sisena posició, tot i que la distància amb el quart es manté a 3 punts. El Terrassa, que sortia amb una defensa de 3, ha controlat el partit i no ha merescut perdre davant d'un rival que ha sortit amb un plantejament ultradefensiu. Ha dominat la primera meitat i ha estat l'únic equip que ha generat perill en atac, però la falta de punteria i el porter Barra han evitat el gol agarenc. Com en un xut de Diego, i la més clara, un cop de cap de Roger Matamala, que feia el seu debut. A la represa, els de David Pirri ho han seguit intentant. Gallego, amb un cop de cap per sobre del travesser, i un altre d'Àngel de la Torre, fluix a les mans de Barra, han estat les primeres accions de perill. Els osonencs, que fins ara s'havien tancat en defensa, han començat a buscar la porteria d'Ortega. Oroz, primer, s'ha trobat amb una gran intervenció del porter agarenc i, posteriorment, Muntada ha xutat molt desviat. A la tercera, però, el Manlleu no ha perdonat. Un greu error de Montero en defensa no ho ha desaprofitat el golejador visitant, Manel Sala, per fer el 0-1 en el minut 85. Una gerra d'aigua freda que Mike, al contraatac, n'ha sabut treure partit fent el segon en l'últim minut. Otro accidente, sí, una pena. Una pena porque lo hemos hecho todo para ganar. Hombre, yo pienso que nosotros estamos mucho más cerca del gol. Pero bueno, en esa contra ellos han estado bien y bueno, si nuestro capi no comete ese error, pues bueno, seguramente pues quizás estamos hablando de un empate o de la victoria del Terrassa. Pero bueno, son accidentes y como somos humanos y esto es un juego de errores, ellos lo han aprovechado. Segurament hi ha molts aspectes a millorar, no? però sens dubte que el més determinant ha sigut el gol. Probablement si ens haguéssim posat per davant aquest partit l'amarràvem, no? I n'hem tingut de sobres per ficar-nos per davant i per aconseguir la victòria. Diumenge el Terrassa visitarà el Martinenc, equip que ara mateix ocupa llocs de descens. El Terrassa de Futbol Club, doncs, no ha pogut regalar una victòria als seus aficionats que han respost a la crida que havia fet el club agarenc en aquesta jornada de portes obertes. L'entrada era gratuïta i més de 2.500 persones han vingut aquest diumenge a l'Olímpic en la millor imatge registrada a les graderies de l'estadi aquesta temporada, superant així la que hi va haver fa unes setmanes en el derbi ballesà amb el Rubí. Sens dubte, la victòria de l'últim partit contra el Sant Feliuenc, la possibilitat que els agarencs es col·loquessin en zona de play-off, l'accés gratuït i el bon temps han influenciat en aquesta bona entrada. Llàstima, doncs, que el resultat no ha acabat acompanyat. Parlem ara d'hoquei Herbes. Reprenia de nou la competició a la divisió d'honor masculina. La Gara patia davant del Sant Sebastià i el Club Deportiu Terrassa s'apropa al descens. El conjunt de Patricio Kinen ha hagut de remuntar el gol inicial dels bascos per imposar-se per 2-1, mentre que els de les Pedritxes han perdut 2-4 amb el júnior. L'Atlètic, per la seva banda, derrotava el Club de Campo. El club Agara no ho ha tingut fàcil en la represa de la divisió d'honor masculina, ja que ha estat a punt de cedir un punt a casa en el seu partit contra l'Atlético San Sebastián. Al final, els de Patricio Kinan s'han imposat per 2-1, mantenen la quarta posició, l'última de play-off pel títol, amb els mateixos 17 punts que el tercer, el Club de Campo, que ha perdut 1-2 amb l'Atlètic. Els de Cansales conserven el segon lloc. L'Agara podria haver resolt el partit ben d'hora si hagués estat encertat en el penal. Els ratllats han disposat de múltiples accions a la primera meitat. Al descans s'arribava amb el marcador inicial. A la represa, els del Pla del Bonaire no aconseguirien obrir la llauna defensiva d'un Sant Sebastián que ha aprofitat un error de la Gara per fer el 0-1 mitjançant Manuel Sacchetti a l'inici de l'últim quart. Els de Kinan han sabut reaccionar ràpidament i Josep Ferrés ha establert l'empat.
I quan semblava que el partit acabaria així, Guillem Fustegueres ha recollit un refús en curt per fer el 2-1 a menys d'un minut per al final. Parece que necesitábamos que nos metieran un gol para cambiar un poco el ritmo del partido. Creo que jugamos a un ritmo alto, pero bueno, a ese ritmo a ellos les iba cómodo. Y bueno, después del gol lo que hicimos fue acelerar un poco más el ritmo y bueno, tener un poquito más de ganas de ganar. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa veu com la permanència està molt difícil després de perdre 2-4 contra el Júnior. El conjunt de les Pedritxes ha dominat i ha pogut marcar en la primera meitat, però no ha estat així i els santcugatencs ho han aprofitat en el segon temps. En el tercer quart ha arribat els primers 3 gols visitants. Els dos primers han estat el contraatac. Edu Garriga ha fet el primer i Javi García ha fet els dos següents, el segon amb un fort xut de revés. Oriol Garreta ha retallat distàncies, però de nou García al contracop ha marcat. Garreta faria l'últim per al Club Deportiu Terrassa. La primera parte ha ido por donde, más o menos por donde queríamos, pero la segunda parte hemos fallado mucho en los pases y ellos con 4 contraataques nos han hecho 4 goles. Yo creo que ellos han tenido 6 ocasiones, han sido claras, y de esas 6 han tenido 4. Y nosotros, pues, las pocas ocasiones que hemos tenido, pues no las hemos metido. Diumenge els de Quique Suárez visiten el Sant Sebastián. I en hoquei femení, l'Atlètic continua en zona perillosa després de perdre per la mínima amb el Taburiente. Les de Can Sales han tornat a reprendre la competició amb una injusta derrota contra l'equip revelació de la Lliga. El Club Egara, per la seva banda, no ha tingut més fàcil, o ha tingut més fàcil, en golejar fora de casa a la Universitat de Sevilla. Cara i creu a la represa de la Divisió d'Honor Femenina d'hoquei. El Club Egara ha guanyat 0-4 a casa del Cué, al Sevilla, i es manté 6è, mentre que l'Atlètic ha perdut 0-1 amb el Taburiente. Una derrota que manté a les groc i negres a un sol punt dels llocs de descens. Les de Can Sales han portat el pes del partit, però han estat decisives les individualitats del conjunt canari. En una d'elles, al quart d'hora, Alexandra Ossendorf ha batut la portera Txell Grau. A la represa, l'Atlètic ha pogut empatar des del punt de penal, però les visitants, l'equip revelació aquesta temporada, ocupant ja posicions de play-off, també han pogut fer el segon. Des que ens hem trobat amb un 1-0, un 0-1, potser quan millor estàvem jugant, no?, al principi del partit. I jo penso que el Tabo s'ha pogut fer el seu partit, jo penso que m'esperava més del Tabo, la veritat, ha sigut bastant conservador per la qualitat que té, doncs té moltes jugadores individuals, doncs aviam, si pot fitxar doncs, 4, 5, 6 argentines i bueno, al final s'ha decantat per aquesta... Doncs per aquesta individualitat, no?, i per aquesta qualitat d'algunes jugadores en algun moment, no? I després s'ha doncs, dedicat a aguantar el resultat. L'Atlètic tindrà diumenge un partit complicat al camp del San Pablo Valdeluz, mentre que l'Egara rep el tenis de Santander. Com dèiem, la competició a la Divisió d'Honor es reprenia aquest cap de setmana i es tornarà a aturar de nou del 13 al 15 de març. Seran les dates en les quals es disputarà la Copa del Rei i de la Reina d'Hoquei, que organitza l'Atlètic. El Complutense i el Holaceta seran els dos equips que encetaran la competició. La Copa del Rei i de la Reina d'Hoquei es jugarà del 13 al 15 de març a Terrassa i acollirà els 16 millors equips del país. Aquest divendres al vespre s'ha fet la presentació formal de la competició, que es disputarà a les instal·lacions de Can Sales. L'Atlètic Terrassa, doncs, serà l'encarregat d'organitzar la 98a edició masculina i la 30a femenina d'una copa que es preveu que sigui un gran esdeveniment. El Complutense i el Holaceta seran els dos equips que encetaran la competició. Serà divendres 13 de març a les 11 del matí. La presència terrassenca haurà d'esperar fins a la 1, quan jugarà l'anfitrió, l'Atlètic, contra el Club de Campo. L'Egara, per la seva banda, disputarà els quarts de final davant el Polo. Pel que fa a la Copa de la Reina, l'Atlètic Terrassa debutarà davant la Reial Societat, mentre que l'Egara ho farà contra el San Pablo Valdeluz. A banda de tot l'aspecte esportiu, s'han organitzat un seguit d'activitats que acompanyaran l'esdeveniment, com per exemple conferències, un concert d'havaneres, un concert de jazz o tornejos entre jugadors veterans, entre d'altres. El hoquei, com tots els esports, es pot guanyar i es pot perdre. Nosaltres tenim tota la il·lusió amb els nostres dos equips, lògicament, però som conscients d'això que acabo de dir, que per tant pot passar de tot. Desitjo jo personalment que els nostres equips arribin el més lluny possible. I en quant a l'organització, home, desitjo pues, que tot ens surti bé. Yo no recuerdo muchos años, o nunca no lo recuerdo, una presentación de una Copa del Rey y la Reina con todos los actos que estáis preparando este año. Tú me lo decías, haremos una Copa del Rey que la oiremos oír muchos años, pues parece ser que está preparada en este sentido y seguro que va a ser así. Por lo tanto,
Repito, jugamos con ventaja y no seguro que no nos hemos equivocado. És un gran orgull per a Terrassa acollir aquesta competició. Terrassa, que com deia el Narcís, és una ciutat que viu i respira l'hoquei. Una ciutat que no es pot explicar sense l'hoquei, però una ciutat sense la qual tampoc es podria explicar la història de l'hoquei català i espanyol. En l'acte s'han presentat el cartell i el vídeo oficial i el periodista Carles Tost ha analitzat des de la vessant més esportiva els encreuaments. La jugadora del Club Natació Sabadell, Jennifer Pareja, ha apadrinat la competició i ha comparat l'hoquei amb el seu esport, el waterpolo. Queden tan sols dues setmanes i ja ha començat el compte enrere. La colla vella dels Xiquets de Valls s'ha proclamat campiona del 14è torneig intercasteller de futbol disputat el cap de setmana a diferents recintes de la nostra ciutat sota l'organització dels Castellers de Terrassa. Per un cap de setmana, 32 colles castelleres han canviat la plaça i els castells pel camp de futbol i la pilota. El recinte firal ha estat el centre neuràlgic del torneig juntament amb les escoles França i Abat Mercet i els instituts Montserrat Roig i Terrassa. El poliesportiu de la Maurina ha acollit els partits pel tercer quart lloc i la final, però no tot ha estat esport. També hi ha hagut temps per fer una paella per als més de 1.300 participants elaborada per la Hermandat de Sant José de Brucena de Terrassa, així com gaudir d'una festa dissabte a la nit a la Sala Factoria. En la vessant esportiva, les semifinals de diumenge van enfrontar els Alots de Llevant contra els Castellers de Vilafranca i els Minyons de Terrassa contra la Colla Vella dels Xiquets de Valls. La final entre la Colla Vella dels Xiquets de Valls i els Alots de Llevant es va decantar pels de Valls. Els seguidors dels Castellers de la Sagrada Família es van emportar el premi a la millor afició. Doncs parlant de castells, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha rebut aquest passat divendres una delegació de la Junta Directiva de la Colla Castellera Castellers de Terrassa. El president de la colla, Carles Bistuer, és el que ha encapçalat la delegació, acompanyat del cap de la colla, Xavier Nouviles. La reunió ha servit també perquè els castellers de Terrassa hagin presentat la nova junta a l'alcalde. La trobada s'ha fet a la seu d'alcaldia i ha comptat també amb la presència del regidor de Cultura de l'Ajuntament, Amadeu Aguado. El Premi Ciutat de Terrassa ha continuat aquest diumenge amb una nova funció. Ha estat amb l'obra Maria Rosa, d'Àngel Guimarà, a càrrec del grup Pierrot Teatre de Centelles. L'obra gira al voltant del caràcter ruda dels personatges, la increïble resistència dels treballadors de la carretera i les passions que sacsegen la Maria Rosa i el Marçal. És una obra en què les aparences enganyen i que té el seu detonant amb una tragèdia. El Premi de Teatre, que organitza el Casal de Sant Pere, acull les millors companyies de teatre no professional de Catalunya que porten tot tipus de gèneres teatrals. La propera representació serà diumenge vinent, 8 de març, a les 6 de la tarda, a la Sala de Crespi del Casal de Sant Pere, amb l'obra Cobejant el Genet, de Josep Maria Simó, a càrrec del grup escènic de Navàs. L'entrada costa 10 euros i aquesta edició contempla entrades a 5 euros per a estudiants i grups. És molt sàvia, i que una mestra l'havia tinguda d'ajudant d'estudi perquè deia que era molt eixerida. I amb teatre tanquem l'edició de l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, també a la ràdio municipal i per internet. Que tinguin molt bona tarda de dilluns. A reveure.